d'aquestes dimensions. El passat dissabte 1 d'octubre, a les 11 del matí, l'ANC de Cardedeu va organitzar un acte en memòria de l'1 d'octubre de l'any 2017. Reivindiquem, per això estem aquí, perquè la Cecil Rase va ser un col·legi electoral l'1 d'octubre fa 5 anys, reivindiquem l'1 d'octubre i el desig de que s'implementi el que es va votar en aquell moment. Els actes més importants de la jornada eren per la tarda, a Barcelona. Però aquests parlaments del matí van servir per fer memòria de com es va viure aquell 1 d'octubre a Cardedeu. Perquè a Barcelona, a l'Arc de Triomf, a les 5 de la tarda, és el Consell de la República. I l'ANC de Barcelona, la General, el que fa també és organitzar un acte a la plaça Sant Jaume, que fem aquest mur d'urnes, que totes les ANCs dels pobles han recollit urnes per fer aquest mur. Després sortirem a manifestació des de la plaça Sant Jaume fins a l'Arc de Triomf. Per finalitzar aquest acte del matí, l'agrupació coral cardedeuenca va interpretar el cant de la Senyera i els Segadors.